Hola, dit David Torner Fernández, va néixer l'any 75, ara tinc 44 anys. I resulta que fa uns 3 o 4 anys vaig tenir pues, un tumor cerebral. Llavors, pues, quan el van detectar, pues, vaig tenir pues, que deixar la feina, em van operar, vaig estar a la Goodman una temporada pues, per rehabilitació i ara ja estic aquí a la van, que ja porto un any i pico. I estic pues, mira, pues, fent cada dia pues, fent activitats, entre elles pues, sobretot de rehabilitació, d'exercicis físics i psíquics. I de mica en mica pues, agafant una autonomia més, cada dia més forta. Bon dia, com estem? Bon dia! Bon dia, guapíssim! Hola, fillet, com estàs? El David, quan va despertar del coma, va ser algo molt emocionant. Totes les infermeres la deien el meu David. I quan anava la infermera a punxar-lo, sempre parlen amb el malalt. I li diuen, David, no faré mal. David, tranquil, sóc al teu costat. I de cop i volta va obrir els ulls i les va dir, sou magnífiques. I ella va cridar, Déu meu, si ja ha despertat David. I va cridar tots els companys, totes emocionat perquè ja portava 2 mesos dormint. I va ser molt, molt, molt emocionat i quasi ploro quan lo sento i lo dic. Soc una persona que amb moltes ganes de superar els problemes que tinc, d'ajudar els altres, el que passa que ara és més... necessito centrar-me més en mi mateix que amb els altres. Havia estat en diverses associacions d'ajuda ajuda social, com a la Creu Roja i altres tipus d'associacions. I ara, doncs, pues, m'he dedicat més a mi mateix. Un misto del mateix color, què havies de fer? Agafar un palet. Agafar un pal del color... color... Exacte. Ara, llavors... Per exemple, si tu haguessis col·locat aquesta aquí, aquí el que tenim és una... El gran problema que té el David és que és incapaç de memoritzar informació nova. És a dir, tot el que és la seva gravadora, per entendre'ns, no funciona. I llavors el que intentem és ajudar el David a que sigui capaç de recordar coses, l'únic que d'una manera diferent a la que normalment ho fem nosaltres. Però no et coincideix... El rosa i el vermell. En aquest joc, clar, a vegades plantegem jocs i sembla com que, mira, no, anem a fer rehabilitació i anem a jugar. No, darrere del joc sempre hi ha uns objectius terapèutics. En el cas del joc dels mistos treballem 3 funcions importants. Primer és la memorització. Treballem la memòria perquè jo li dono unes instruccions, ell mai havia jugat aquest joc. Per tant, ha de recordar les instruccions i ha de recordar tota una sèrie de coses que ha de fer durant el joc. Segon, treballem l'atenció, que és un procés superbàsic en qualsevol procés de memorització. Si el que volem és recordar una cosa, el primer que hem de fer és prestar atenció. Llavors, amb el joc del misto, el que fem és treballar l'atenció visual. Ell ha de mirar quines cartes hi ha i ha de localitzar quines li van bé i veure quina carta ell pot col·locar allà. I l'altra cosa que treballem amb aquest joc és el tema de l'estratègia, d'acord? Que això ja són funcions més complexes. Clar, no és només jugar per jugar, sinó que juguem per aconseguir alguna cosa al final. Llavors hi havia una estratègia que ell havia d'aplicar per poder guanyar. Tira les que tinguis. Tira molt. Sí, sí, no. Amb el dado. T'ha sortit un 6, t'ha tocat. 18 m'has dit, no? Sí, ja està. La meva família és important perquè tinc un recolzament constant per poder superar els meus problemes. Sempre estan aquí. Els meus pares tinc la sort que a l'estar jubilats puc comptar amb ells en tot moment. És una cosa que... I el meu germà, encara que és vist aquí lluny d'aquí, doncs també tinc un contacte amb ell. I el fet que sigui psicòleg, doncs també. Digueu, uns negres que no n'hi ha de negres. Tireu els negres, en fos fotos negres. Podria fer aquests 4. Jo crec que el caràcter d'ell no ha canviat, vull dir, sempre ha sigut molt bon nano, vull dir, sempre ha sigut molt fàcil de portar, llavors, clar, sempre li ha agradat les qüestions socials, jo més et diria
Suposo que ha canviat més per ell que per mi. Perquè per ell, per exemple, bé, vivia sol, ja no pot viure sol, i jo portava cotxe, no pot conduir cotxe. I això, doncs, bé que ara ho ha acceptat. El que passa és, clar, algun dia, alguna vegada tens més nervis, moltes vegades em pregunten, papa, i això quantes vegades t'ho he dit de dir, escolta, tens de dir, escolta, fa 30 vegades que m'ha repetit el mateix, perquè llavors tu tens de pensar, posar-te al seu lloc, clar, t'ho diu perquè no se'n recorda que t'ho ha dit. És qüestió de paciència. Mira, una vegada la meva filla em va dir que el més important és que nosaltres tinguem paciència amb ell i ell tingui paciència amb nosaltres. I això és cert, vull dir, no hi ha res més que això, tu. I llavors venia a casa, a vegades dinava, a vegades em trucava que no venia i s'anava amb les amigues i amb els amics. Ara expressa molt amor i molt agraïment. La diferència és grandiosa. Està dient una ternura i una paciència i un amor que jo mai me l'havia pensat que lo tindria. Va, començo a pelar, mare. Ara pela la patata, però la pela amb aquell. Aquest. M'agrada més aquell, però bueno. Bueno, aquest també talla, sí. Si ho vols. Llavors, és tot un canvi. Això de la memòria i bueno, i el cansanci que ella porta, un cansanci molt gran, quan veu que no diu les coses correcte o que falla. Ell descansa perquè no vol molestar. Ell se molt emocionalment es cansa. Emocionalment se sent que no avança, perquè des que va aquí a avant, ell va fer un moviment de més consciència. Va agafar més consciència al tractar els seus companys, els monitors, tot això li fa a ell més consciència i se sent més natural tot el que li passa. Vull dir, accepta com més naturalitat que això li ha de passar. I no agafa tant nervis, però hi ha moment que sí, es posa nerviós. Pues sí, abans pues, potser el tracte amb les persones ho deixava més de banda, no? Més pels objectius, no? A veure, què vull fer avui? Pues, no, avui voldria pues, arribar pues, a, per exemple, a una distància, no? Vull arribar a tal lloc i fer això, pues, amb aquell objectiu. I ara pues, miro pues, molt més que l'objectiu, l'arribar allà al final. Vull dir, fer una cosa, una acció, el que m'agrada més és tota la interacció que hi ha en tot el moment. Que si parles amb aquell, que si l'altre no sé quan... I al final, doncs sí, he arribat a fer aquella acció, vull dir, anar a comprar, per exemple. Avui tinc l'obligació d'anar a comprar pastanagues, per exemple, no? Per un exemple. Vaig a comprar pastanagues. Doncs, en comptes d'obsessionar-me com seran les pastanagues, en tot el camí que hi ha fins a arribar a comprar pastanagues, amb qui em trobo, pues tot això és interessant. Per mi és el bàsic, és el més substancial. Les pastanagues és el final del camí, però bueno, però tota la dia en tot el tinglado és bàsic perquè és l'experiència que per obtindre allò, no només quedant-se amb l'objectiu, sinó amb tota l'elaboració per arribar a l'objectiu. Com has dit, David? La feina ben feta no té fronteres, molt bé. I llavors, doncs, si fem una feina... L'Avant és una fundació que ens dediquem a millorar la qualitat de vida de persones amb malaltia neurològica i les seves famílies. A l'Avant fem serveis terapèutics, serveis d'oci, acompanyem a les famílies i també ens dediquem a difondre tot el que són les malalties neurològiques. Llavors, l'Avant també compleix amb la funció de compartir i que les persones no es trobin soles davant aquesta nova situació de malaltia, com el cas del David, no? D'anar al casal i trobar-se amb altres companys i recolzar-se mútuament. Les activitats que realitzem al casal obert pues, són molt lúdiques. El casal abarca tres aspectes importants que es treballen són l'esport, la cultura i el lleure. I amb aquests tres temes pues, es treballa, pues, no sé, a vegades anem a fer activitats a aprendre alguna cosa, no? A una mica d'oci,
de cultura seria anar al museu o fer alguna activitat de la ciutat que sigui interessant o en aquell moment s'estigui fent, no? I també els agrada molt jocs de taula. Anem a algun... Bueno, aquí a l'Havana, a Terrassa, tenim una sala on fem diversos jocs i prenem alguna cosa també, anem al social de Terrassa. Ara ja ganau jo. El casal obert m'ajuda molt, però a obrir-me amb les altres amics, amb les persones que no coneixo, i sobretot també diem que és amb el tema de la meva rehabilitació, doncs, tornar a reinventar-me a la societat. És el que m'ajuda moltíssim perquè dona moltes eines, molts recursos, diguem, a nivell ja més al pràctic que al teòric. I això és el que... I dona el caliu, doncs, de l'amistat que agafem tots els companys que estem aquí. Tant els monitors com els que som els que reben tota l'ajuda. Però també, ara també trobo molta motivació també aquí als jocs de taula i tot aquest tipus de relacions que són molt més trivials, no? Que dir-ho que quan estàs fent exercicis, diguem, més de memòria i tot això, perquè els jocs de taula donen una mica més de disbauxa, una mica més de convivència amb els companys, en totes les problemàtiques que tenim tots, no? I això també és molt maco perquè també els monitors també trobo que estan molt, diguem, molt compromesos, no només amb nosaltres, sinó també amb el seu coneixement de les nostres dificultats. El David, penso que és una persona, és molt sociable, li agrada molt el contacte amb la gent, és molt sensible també, s'emociona molt, si està vivint en algun moment una cosa que a ell li transmet, no? Segons què, doncs, ho diu als altres, no? No s'ho queda tot, ho parla amb la resta i és una persona, doncs, molt riallera, simpàtica. Jo crec que dona molta vida en el grup de l'Avant, del Casal, i amb els companys fa molt temps que els coneix, encara que venen gent nova, però té sempre, no?, el cor obert a tothom, no, i mai ni talla ningú ni farà fora a ningú. Jo no he sentit la sensació de ser una càrrega perquè sempre estic buscant coses per ajudar-se als altres. Llavors, no ho sento, aquesta sensació. Si no estigués, jo per mi, si estigués amb els braços creuats i esperant que fessin les coses, suposo que sí, se seria una càrrega, jo sé, però això ja, aquest sentit per mi ja no té sentit per mi. Sempre vull estar mourent, o encara que pugui fer una cosa, la faré, vull dir, no passaré de fer-la perquè sigui poca cosa, no. Jo per tot ho faré. S'ha treballat, hem de reconèixer que hem treballat, que no hem parat mai de portar-lo a la gimnàs, de portar-lo al centre, de portar-lo al bosc, de parlar. Vull dir, no hem deixat mai de fer tot el que la neuropsicòleg no s'ha recomanat. Ho hem fet tot al peu de la lletra i el David l'ha anat molt bé. Ostres! Superar les coses i de poder trobar la manera de solucionar els problemes de la vida, sempre interpretat així, que es pot arreglar tot i que és qüestió d'unir-se. I clar, i també parlar de la història i de tots els problemes que han hagut per poder fer les coses ben fetes. Uf, no me l'esperava aquesta. El consell que jo diria a la gent, doncs, és
que tiressin endavant, que anessin superant les coses, que miressin pues, com relacionar les coses, com poder, diguem, sortir dels problemes, però sense oblidar-se de respirar, sense oblidar-se de l'essencial que és, que tenim la nostra física i que l'hem d'alimentar físicament i psíquicament, vull dir, de menjar, de respirar, de viure. És el que jo considero, que no ens obsessionem amb un... d'aconseguir pues, superar això, aprovar un examen, per exemple, al mateix nivell, no? Pues, també cuida't a tu mateix, el respirar és fonamental, no? Una cosa, pues, jo crec que sí, que tot això és bàsic.